soy Gràcies i Cavall. Hola, soy Sergio Lozano. Hola, tarda, soy el Xavi Pascual. Hola, soy María Vasco. Soy la María Segura Pallarés. Capitán del Barça de Fútbol Sala y padrino del Consell de l'Esport. Entrenador en vol, campió d'Europa i padrí del Consell. Medallista olímpica i padrina de la Fundació. Jugadora internacional de voleibol i la padrina del Consell de l'Esport Escolar a Barcelona. I volia enviar una salutació a tota la gent de la PEF i a tots els nens i nenes que participen en els seus programes d'estiu. Me gustaría mandar un abrazo a toda la Fundación, darles las gracias por el trabajo que hacen con los niños y niñas de nuestra ciudad, por permitirles acceder al deporte de calidad y que puedan disfrutar del maravilloso mundo del deporte. Jo també faig costat de la Fundació per tota la feina que fan durant l'any, però sobretot a l'estiu. Voldria enviar aquest missatge per fer-vos saber el meu suport incondicional a la gent de la Fundació, els que esteu treballant i organitzant els diferents programes perquè arribi l'esport a sectors on normalment no poden arribar. Evidentment, sou un exemple per a tots els que procurem, tenim aquest compromís social amb l'esport i per la nostra societat. Quería mandar un beso muy fuerte a todos los presentes y a los miles de niños y niñas que durante muchísimos veranos participan de los programas de la Fundación. Es un orgullo ser la padrina del Consell. Quería invitar a todos los presentes a que refuercen su confianza en el Consell y en todo el trabajo que realizan durante muchísimos años de manera ejemplar. Enhorabuena por vuestro trabajo y contad con mi apoyo, ¿vale? Un saludo. Així que us animo moltíssim a que seguiu en la mateixa línia i una forta abraçada i que seguiu endavant. Val, moltes gràcies. Muchísimas gracias. Un beso muy fuerte. M'agradaria enviar una gran, gran, gran abraçada a tots els tècnics i tècniques. Així que mil gràcies i una abraçada. Sí. Sobretot una cosa, no deixeu mai de fer esport.